El govern de Vilanova vol que aquest estiu ja estigui en funcionament la pacificació de la mobilitat al centre de la ciutat, que inclou, entre d'altres mesures, que els cotxes ja no puguin creuar la Rambla principal per cap via. De fet, Vilanova es dividirà en 7 sectors que no podran traspassar-se en vehicle d'un a l'altre. Un pla ambiciós en pro d'una mobilitat més sostenible que vol reduir emissions contaminants. Mesures, però, que tindran la seva afectació sobre sectors com el del comerç o la restauració, que reclamen, entre d'altres, solucions per l'estacionament o per la càrrega i descàrrega. Què tal com estan? L'Ajuntament està elaborant també un estudi sobre els fluxos circulatoris que podrien comportar que les properes setmanes s'anunciïn també noves mesures per millorar la circulació per l'exterior d'aquesta zona pacificada. En parlarem de seguida d'aquest futur de la mobilitat a Vilanova un 30 de març, on també farem parada a Cubelles, que bonificarà de manera pràcticament íntegra l'impost de transmissió d'un habitatge habitual en cas d'herència. Cubelles, doncs, bonificaran un 95% aquesta plusvàlua en els casos de transmissió de la vivenda que es donen per la mort de la persona propietària i la vivenda passa aleshores a mans del cònjuge o els fills que viuen al mateix habitatge o que hi van viure. Per fer-ho possible, l'Ajuntament cubellenc ha aprovat la modificació de l'ordenança municipal que regula aquest impost. El consistori preveu recaptar un 15% menys per aquesta via fiscal. I l'oficina local de l'habitatge de Sant Pere de Ribes ha augmentat en el seu primer any de funcionament més d'un 70% les atencions presencials respecte les que en aquest àmbit s'havien fet al Consell Comarcal del Garraf, l'administració encarregada fins llavors d'oferir aquest servei. Des que es dona de manera independent al mateix municipi, molts més ciutadans s'han apropat a l'oficina per tramitar o demanar informació sobre ajuts a lloguer o prestacions econòmiques d'urgència, un canvi que des de l'Ajuntament es valora en positiu. I el grup d'estudi i protecció dels ecosistemes catalans comença un any més el projecte de seguiment de la població del corriol camanegre, el petit ocell que nidifica les platges del litoral del Garraf i el Baix Penedès i que ara inicia la seva temporada de cria. L'entitat ha posat en marxa una crida al voluntariat per persones que vulguin col·laborar en la seva protecció, una iniciativa que l'any passat va tenir molt bona resposta amb un centenar de voluntaris. Que vingui algú que entengui tot el que no dic. I Joan Dausà encedrà el Festival Jardins Terra Mar de Sitges el 28 de juliol per presentar-hi el seu darrer treball, Ho tenim tot. Per l'escenari d'aquest certamen també hi passaran Rosalén, Nil Moliner i el còmic Carles Sanz amb el seu monòleg Per fi sol. Són els últims noms que s'han donat a conèixer del cartell després que ja s'anunciés fa unes setmanes els concerts de Joan Manuel Serrat, Álvaro Soler o Rosario. Entre d'altres, el Festival Jardins Terra Mar s'allargarà fins al 13 d'agost. 14 concerts en total per portar música en directe a Sitges. Ara ho dèiem, aquest estiu ja estarà en principi en funcionament la nova pacificació del centre Vilanova i la Geltrú. El centre a les persones és el projecte que l'Ajuntament vol aplicar per prioritzar l'ús dels carrers pels vianants i alhora reduir les emissions contaminants. Els comerciants i restauradors reclamen solucions per la càrrega i descàrrega i habilitar places d'aparcaments al voltant d'aquesta nova zona pacificada. Vilanova i la Geltrú es dividirà en 7 sectors en el tram comprès entre els carrers de Josep Tomàs Ventosa, carrer Unió, Rambla de Salvador Samà i al nord pel carrer Tarragona. Els cotxes podran accedir a aquestes 7 àrees, però no podran travessar-les. Les direccions de molts carrers es modificaran perquè els vehicles puguin accedir a tots els punts de l'àrea, però no travessar-la. D'aquesta forma, els 3 carrers que ara creuen la Rambla principal, carrer Habana, Jardí i Recreo, ja no tindran aquesta opció. Uns lectors de matrícula serviran per identificar els vehicles que no respectin aquesta opció. Aquesta pacificació no vol dir que no puguin passar els vehicles, els vehicles podran passar igual que ara, serà lliure, tothom podrà passar. L'any que ve sí que no, només podran passar els que tinguin etiqueta, els que no tinguin etiqueta no, per això també és la zona de baixes emissions. Però el canvi fonamental és que no es podrà travessar la Rambla, és a dir, per anar d'est a oest, diguéssim, la gent no podrà circular per la Rambla. Per tant, significarà un canvi important a la ciutat, però pacificarà molt aquest centre de la ciutat. Per què ho fem, això? Ho fem perquè nosaltres creiem
que en aquests carrers estrets doncs, estan passant molts vehicles ara mateix. Al centre les persones es posaran en marxa abans d'aquest estiu. Primer hi ha previstes unes obres de reparació del ferm. Després es col·locaran les 12 càmeres que controlaran la zona i s'aplicarà la nova senyalització. El pla preveu habilitar el carrer de la Unió com a zona de càrrega i descàrrega, tal i com ja ho és la Rambla Samar. Les places de zona blava dels dos llocs es recol·locaran en els carrers del voltant. De fet, l'empresa BNG Aparcaments aprovarà la setmana vinent la reubicació de les places de la Rambla Samar i una reducció del 30% de la tarifa per als residents a tota la ciutat. Aquest dimarts el govern ha explicat aquest projecte als representants dels agents econòmics de la ciutat que reclamen més informació i que es garanteixi el desenvolupament de les seves activitats. En aquest sentit, s'ha entregat unes fitxes als establiments afectats on se'ls demana quina és la seva casuística particular. Sí que ens podrien tenir en compte cada establiment, tenint amb una fitxa personalitzada, on nosaltres doncs, ompliríem cada necessitat individual no, dels comerços, la seva manera de treballar, el càrrega i descàrrega, etc., perquè ells, a l'hora d'acabar d'elaborar el pla, doncs puguin implementar unes certes mesures perquè tots puguem seguir fent la nostra feina i els clients puguin seguir accedint d'una forma responsable als comerços que ho necessitin. El sector també ha reclamat un bus llançadora des dels aparcaments d'usuaris i garantir les càrregues i descàrregues. Per la càrrega i la descàrrega dels comerços doncs, pot portar certs problemes. I, per altra banda, el fet de, a la llarga, intentar disminuir el volum de tràfic rodat, doncs també, a veure, s'ha de mirar molt bé perquè tenim molta població de fora, de les ciutats veïnes, que venen a comprar o venen als restaurants. I, és clar, venen en cotxe, no venen de cap altra manera. Tots els vehicles que avui travessen la ciutat per la Rambla ho hauran de fer per altres vies a partir d'aquest estiu. En aquest sentit, l'Ajuntament està elaborant un estudi sobre els fluxos circulatoris que hauran de prendre els conductors. El consistori decidirà en les properes setmanes les mesures que caldrà aplicar per millorar la circulació per l'exterior de la zona pacificada. I més qüestions. A Cubelles, els familiars de primer grau que heretin un habitatge i es tracti de la vivenda on ja hi viuen, pràcticament no hauran de pagar l'impost de la plusvàlua. Fins ara, si moria el titular, la resta del nucli familiar havia de pagar aquest impost a l'hora de fer el canvi de nom. Ara Cubelles ha aprofitat un canvi en la normativa per bonificar aquest impost. D'aquesta manera, l'Ajuntament recaptarà menys diners a través de la plusvàlua, sobretot si es té en compte que, d'altra banda, tampoc no s'haurà de pagar quan l'immoble hagi perdut valor en el moment d'una compra-venda. Cubelles bonificarà en un 95% l'impost que actualment es paga per la transmissió d'una vivenda que es dona quan, amb la mort del propietari, en passa a ser el titular un descendent o ascendent de primer grau que conviu amb ell. És a dir, el cònjuge o fill que visqui amb la persona propietària que ha mort ja només haurà de pagar el 5% de l'impost per continuar vivint a la vivenda que rep com a herència, però que a la pràctica ja és on viu habitualment. L'Ajuntament de Cubelles ha aprofitat l'adaptació de la nova normativa estatal sobre la plusvàlua per aplicar alguns canvis en les ordenances municipals que regulen aquest impost. La bonificació del 95% n'és el principal. A més, la nova normativa estableix nous trams i criteris que a la pràctica suposarà haver de pagar menys per aquest impost. Per tot plegat, l'Ajuntament cubellenc preveu recaptar un 15% menys del que recaptava actualment per aquesta via fiscal. Sí que hem previst aquest pressupost doncs, a posar uns fons de contingència per això, al voltant de 150.000 euros. Hem pressupostat 1 milió d'euros per recollir un concepte de plusvàlua i calculem això, aquest variant d'aquest 15%, però realment exactament no podem saber doncs, quant de menys doncs, ingressarem per aquesta via, però sí que evidentment preveiem que en rebrem menys, i no, encara no sabem si l'Estat de quina manera compensarà directament doncs, aquesta pèrdua d'ingressos dels ajuntaments. A tot això cal afegir que la plusvàlua que es paga per la compra-venda d'un habitatge ja no s'ha de pagar quan es pot acreditar que el preu de venda és inferior al preu que es va pagar en el moment de la compra i, per tant, no es dona cap guany econòmic.
Una nova realitat fiscal que té el seu origen en la sentència de l'any passat del Tribunal Constitucional i que ha acabat suposant una reducció dels ingressos als ajuntaments. I ara fa un any, a Sant Pere de Ribes, s'hi va posar en marxa l'Oficina Local de l'Habitatge, que en dies alterns dona servei a les oficines d'atenció ciutadana de Ribes i de les Roquetes. L'oficina va començar a caminar així de manera independent del Consell Comarcal del Garraf, que fins aleshores oferia aquest servei al municipi. El canvi ha repercutit directament en les dades que deixa l'oficina. El moment actual i també la proximitat amb la ciutadania han fet que hi hagi augmentat molt l'activitat respecte del servei que s'oferia des de l'organització comarcal. Les atencions presencials que s'han fet a l'Oficina Local de l'Habitatge de Sant Pere de Ribes durant el seu primer any de funcionament de manera independent han augmentat més d'un 70% respecte a les que s'havien fet al Consell Comarcal del Garraf. És una de les dades que deixa la memòria d'aquest servei, on els ajuts al lloguer, les prestacions econòmiques d'urgència i les consultes sobre habitatges de protecció oficial són els tràmits més realitzats. Gairebé s'han duplicat les persones que han fet aquest registre en el registre de sol·licitants comparat amb el 2020 i gairebé també s'han duplicat tot el tema d'ajuts d'urgència que les persones han vingut a sol·licitar a l'Oficina Local d'Habitatge. O sigui que s'ha comprovat que el fet d'apropar aquest servei a la ciutadania ha fet que tota aquesta necessitat aflori i la gent tingui més fàcil, més assequible el fet de poder anar a la seva oficina local d'aquí del municipi per tal de posar aquesta problemàtica damunt la taula. En l'àmbit del lloguer, des de l'Ajuntament es lamenta que el Tribunal Constitucional hagi tombat de moment la iniciativa legislativa que havia de limitar-ne el topall del preu, que el municipi està per sobre del mercat. Ara ens trobem en un moment en el qual no podem aplicar aquesta norma que ens aniria molt bé, perquè realment els preus a nivell del mercat s'han disparat. Esperem, novament, que un tipus de legislació ens pugui ajudar justament a controlar aquests preus i els ciutadans i ciutadanes de Sant Pere de Ribes, com d'altres veïns i veïnes, també puguin beneficiar-se justament d'aquest topall de lloguers. Des del nostre grup havíem fet una recerca i havíem trobat uns 50 pisos al nostre municipi que no complien la regulació d'habitatges de lloguer. Llavors ens quedem una mica mitges, però bueno, esperem que es pugui tornar a tramitar i tenir aquest marc legal per solucionar aquest problema que toca tan de prop a les persones i la seva economia. Des de l'oficina es vol seguir potenciant també la borsa de mediació per al lloguer social entre propietaris d'habitatges buits i possibles llogaters, amb totes les garanties de tenir l'acompanyament de l'administració pública i obtenir també bonificacions en l'IBI. I tornem a parlar avui del corriol camanegre, un petit ocell que nidifica, com saben, a les platges del litoral del Garraf i del Baix Penedès, que inicia la seva temporada de cria. Per això, el grup d'estudi i protecció dels ecosistemes catalans comença un any més el projecte de seguiment de la població d'aquesta espècie en diverses localitats del litoral català. L'entitat ha posat en marxa una crida al voluntariat per persones que vulguin col·laborar en la seva protecció. L'any passat ja va ser tot un èxit. La platja de les Gavines de Cubelles és un dels escenaris escollits pel JAPEC per desenvolupar el seu projecte de seguiment i protecció del corriol camanegre a diferents municipis del Tarragonès, Baix Penedès i Garraf, coincidint amb l'inici de la temporada de cria. Malgrat la conscienciació al territori en els darrers anys, aquesta espècie no passa per un bon moment, ja que ha passat a estar en perill d'extinció. Com és un ocell que només cria a les platges, la convivència amb els humans és complicada. El grau de pressió que rep en el seu ecosistema habitual fa que només sobrevisqui un 5% de la població que nidifica aquí. Nosaltres, quan anem a la platja, no pensem que és un ecosistema. Llavors hem de canviar una mica el xip, que anem com si anéssim dintre un bosc, un llac, un prat natural. El que passa és que nosaltres ho veiem molt artificialitzat. Llavors hem de canviar el xip, hem de pensar que hem de compartir la platja amb aquest ocell i amb altres elements naturals que hi ha a la platja, i problemes de convivència doncs, són els habituals. Si la gent entra als gossos a les platges, especialment deslligats, doncs hi ha aquest problema. D'aquí la importància del paper dels voluntaris. L'any passat es va arribar fins al centenar, que van fer possible 43 postes i 23 exemplars de volanders en un entorn segur. Enguany l'entitat espera una resposta similar. De moment, ja hi ha nous voluntaris inscrits que s'han format o ho estan fent. Sobretot ha de tenir ganes i estar motivat.
Sempre va bé les persones que els agrada passejar per la platja, perquè més o menys és el que es fa. I el que també va bé és tenir telèfon mòbil i WhatsApp, perquè nosaltres tota la informació, de part de l'equip tècnic, com també la informació que va recollint el voluntariat mateix, se comparteix per WhatsApp. I la resta que tenen que saber ja aprendrem amb nosaltres a la formació. En Sergio és un d'ells. Des de jove s'ha interessat per la cura del medi ambient i l'any passat va decidir donar el pas i fer-se voluntari, aprofitant que tenia un bon coneixement de la zona. Malgrat els seus esforços, lamenta les situacions delicades que ha de viure sovint. El problema és la cultura de la gent sobre el medi ambient. Gent de que si els ocells no paguen impostos, ells sí, llavors que ell pot fer el que vulgui, com si vol trepitjar els ous. N'hi ha gent que t'ho respecta, es queda al marge, li fa fotos de lluny, i n'hi ha gent que no respecta res. Per aquesta campanya, el JAPEC torna a comptar amb el suport dels consistoris de Sitges, Cubelles, Cunit i Calafell, viles on s'avaluarà l'estat de conservació de les seves platges i es realitzaran actuacions de conservació per protegir l'espècie. A l'estiu de l'any passat, el drac de Vilanova i la Geltrú va iniciar una campanya de micromecenatge per poder restaurar el drac del Nona, una figura que va estar en actiu entre el 1982 i el 91 i que després ha estat perduda uns 30 anys. En un estat molt malmès, la peça va arribar l'any passat a la colla i la iniciativa de micromecenatge per recuperar-la va superar totes les expectatives. Ara està en mans de l'artesà vilanoví Arnau Codina, que l'està restaurant. Avui hem entrat al seu taller per veure'n el procés. És el procés de polit després de l'enguixat amb què ara es troba el drac del Nona, abans de passar a la fase final de pintura. La colla del drac de Vilanova i la Geltrú podrà recuperar enguany aquesta figura, anterior al drac actual. La va construir el 1982 el ninotaire mataroní Josep Cardona, conegut com a Nona, i va sortir durant 10 anys, fins al 1991, ja que el pes estava desequilibrat. Els acabats no complien les expectatives i les ales i el cap es veien torts, i es va decidir canviar-la. Arran del confinament, des de la colla vilanovina es va impulsar la recuperació d'aquesta peça històrica, que ha estat les darreres 3 dècades desapareguda. L'altra figura del drac que quedava per recuperar, perquè al final tenim el més antic, l'actual, i aquest era el que quedava entremig, però també li donem molt valor a la història que hi ha hagut, de que es va perdre, va quedar decapitat, va quedar malmès i perdut durant 30 anys. Llavors també li donem molt valor a aquesta història de successos i de que fa que tingui això, pues, sigui un drac curiós, com a mínim, i ja va néixer amb el cap tort. Llavors tota aquesta li donem valor a les dues coses, a la figura en si, que clar, era l'altra figura que quedava per recuperar, però després a tota la història que trobem que és xula, tot i que desgraciada. L'any passat, una campanya de micromecenatge va superar amb escreix totes les expectatives per fer realitat el projecte. En un estat molt malmès i amb el cap per una banda i el cos per l'altra, va arribar a mans de l'artesà vilanoví Arnau Codina, que assumeix com un repte la restauració de la peça. Un projecte únic, diu Codina, per la seva dificultat i que busca mantenir el seu aspecte original. El primer ha estat això, no? Enganxar de nou tots els cartrons, tots els papers que estaven desenganxats. Hi ha hagut parts que s'han hagut de substituir perquè estaven tan malmeses que no s'ha pogut rescatar res. I per una altra banda, el que seria la peça del cap, hem hagut de reparar el que és la restauració que hi havia hagut, retirar alguns afegits que s'havien fet, per recuperar el que és el més possible el cap que hi havia hagut. L'estat original d'aquest drac és amb aquest tort i amb aquestes característiques així, no? Dir que en principi semblaria que hauria d'estar, que seria estar corregit tot això, però no. La gràcia ha estat precisament mantenir aquesta característica que tenia, no? Vilanova i la Geltrú podrà tornar a veure el drac del Nona a la propera festa major de la ciutat, coincidint amb el 40è aniversari de la seva estrena. I avui a Sitges s'hi ha donat a conèixer el cartell complet de la 5a edició del Festival Jardins Terra-Mar, que tindrà lloc del 28 de juliol al 13 d'agost, amb 14 dies d'espectacles. Que vingui algú, que entengui tot el que no dic. El cantautor Joan Dausà serà l'encarregat d'inaugurar el certamen amb el seu darrer treball. Ho tenim tot, amb 11 cançons lluminoses i plenes d'èpica. El seu caràcter reflexiu esdevé un punt d'inflexió per donar aire després dels mesos de grisor de la pandèmia.
Rosalén també s'incorpora al cartell del festival el 2 d'agost en el marc de la seva gira El árbol y el bosque, un àlbum carregat de simbolisme on l'artista hi mostra la seva visió sobre el món. Un altre dels artistes del moment, Nil Moliner, que acaba de posar en marxa Nuestra Locura Tour, vindrà a Sitges el 8 d'agost i el festival tancarà edició amb el monòleg de Carles Sans del Tricicle amb l'espectacle Per fi sol. Entre la resta d'artistes convidats destaca Joan Manuel Serrat, que farà parada a Sitges el 29 de juliol en el marc de la seva última gira El vicio de cantar, per acomiadar-se del públic. Entre la resta del cartell hi destaca Duo Dinámico, Vanessa Martín i Stay Homas, però també la banda tribut God Save the Queen. En aquesta cinquena edició es recupera el 100% de l'aforament i el festival vol que passin per terra mar més de 33.000 persones de públic. L'organització del festival i l'Ajuntament de Sitges han destacat, a més, el cicle dels imprescindibles, un cicle de concerts per posar en valor el talent local de la vila i de la comarca. El Festival de Terramar és una experiència no només d'un concert, és una experiència que arriba a les 8 de la tarda, que la gent mira i recorreix els jardins centenaris, espectaculars, que gaudeixen també d'una gastronomia de qualitat, de proximitat del territori i també la part del talent local. Una idea que va sortir de l'Ajuntament des del primer moment, des del primer any, i en la que el festival i la direcció hem apostat i que seguim apostant i creiem que és una de les diferenciacions respecte a altres festivals, que després altres festivals també s'estan mig copiant, però bueno, nosaltres seguim el nostre segell. En tot cas, sempre des de l'Ajuntament de Sitges hem estat al seu costat, donem suport, col·laborem perquè es pugui dur a terme aquesta activitat i aquest any també comptarem, com hem fet en els últims anys, amb aquest escenari, no? Aquest escenari de talent local, al qual ja vam posicionar-nos l'any passat amb el concepte imprescindibles, aquest concepte imprescindibles en el que d'alguna manera vol amenitzar el que són els jardins abans dels concerts principals, el que són les bases, no? I que comptem tant amb músics locals, però també comarcals, que això també és important, no? Aquesta relació quilòmetre zero, perquè al final doncs, els músics es relacionen entre diversos municipis de la pròpia comarca i crec que això és positiu que passi. Doncs ja coneixem el complet d'aquest extens cartell d'aquest festival dels Jardins Terramar de Sitges per aquest estiu. Tanquem així edició de seguida. A l'Aldia Esports arriben els companys amb un programa dedicat exclusivament al bàsquet de la comarca, que aquest cap de setmana va comptar amb diversos derbis. Per exemple, el de Primera Catalana entre Bàsquet Sabà i Bàsquet Ribes. I com ja va passar a la primera volta, va ser l'equip ribetà el que es va endur al derbi gràcies a una sortida espectacular que va assentar les bases del triomf. Els samistes no van poder capgirar la dinàmica inicial i van perdre davant la seva afició en un poliesportiu Isaac Gálvez que presentava un gran aspecte. Doncs el resum del partit i també del derbi entre Cubelles i el Sitges B, entre molts d'altres, tot seguit amb Xavi Fernández i Toni Cuevas. Nosaltres acabem aquí i tornem demà. Els hi esperem a Canal Blau, que vagi molt bé.